Com cada dijous, us porto l'agenda del cap de setmana. Agafeu llapis i paper, que ve plena d'actes. Comencem a olorar el Nadal amb un taller per fer un tió a 6:15 de la tarda de divendres a la Biblioteca Llafià Xavier Soto. Al taller, els infants participants faran el seu propi tió de fusta per endur a casa i coneixeran tot allò que cal saber per aconseguir que el tió es faci fort i màgic. Des de dissabte i fins al 6 de gener quedarà instal·lada la 24a mostra de pessebres de Badalona i exposició de diorames a la sala d'exposicions del refugi a la plaça de la Vila. L'exposició compta amb diversos diorames creats i construïts per l'Associació Amics del Pessebre de Badalona, que il·lustren les representacions més tradicionals del pessebre en diferents paisatges de Badalona i d'altres indrets de Catalunya, Espanya i el món. Obrim l'escena del teatre perquè demà a les 8 al Teatre Margarida Xirgu arriba l'obra Monopoli. El Pol i la Montse tenen 40 anys, una feina que no els agrada, i ara que per fi comencen a trobar un cert equilibri, reben una carta on els notifiquen que se'ls ha acabat el contracte de lloguer i que tenen 3 mesos per buidar el pis i tornar les claus. I al Teatre Zorrilla, a les 9 del vespre, una teràpia integral. Abel Folch, Laura Porta, Roger Coma i Àngels Gunyalons protagonitzen aquesta comèdia esbojarrada que posa en qüestió la nostra necessitat de creure en alguna cosa. Escrita i dirigida per Cristina Clemente i Marc Angelet, la trama ens situa en un curs intensiu de 4 setmanes per aprendre a fer pa. I diumenge a les 7 de la tarda, Imbècil, al Blas Infante. Paraules, parauletes i paraulotes mesurades, o no? Amb audàcia per l'humorista en un show frenètic de ritme trepidant on intentarà descobrir amb nosaltres, el públic, si és possible que les paraules ens deixin d'afectar o bé si estem condemnats a ser uns perfectes imbècils. I anem amb la música. Dissabte, el grup Gospel Sentits farà un concert a 9:15 del vespre a la parròquia de Sant Francesc d'Assís de Badalona. L'objectiu del concert és recaptar fons per la Marató de TV3 d'enguany dedicada a la salut cardiovascular. El donatiu mínim és de 9 euros, 7 dels quals aniran destinats a la Marató. El concert coincideix amb el 20è aniversari del grup, que va néixer l'abril de 2002. Des dels seus inicis, el principal objectiu de Gospel Sentits ha estat que persones amb edats, creences i filosofies de vida diferents puguin gaudir de la música moderna i especialment del gospel. I dilluns, tribut a l'último de la fila a 12:45. Els grans èxits de Manolo García i Quimi Portet, de nou amb nosaltres de la mà de l'último tributo. Tots els que van gaudir de la música i les lletres de l'último de la fila en els anys 80 i 90 ho poden seguir fent avui dia amb un repertori que ens transportarà a través del temps.